Hi ha unes patates també per allà. Teniu sort que no hi ha rajador. Sembla que la Núria s'haurà d'esperar encara uns minuts. Falta l'entrant, un plat genuïnament eslovac que és important preparar al moment. Com veus, hi ha un peu? Un halushki. Halushki. Sí. Els halushki són unes boletes de massa fetes de patata ratllada i farina que agafen la mida amb l'ajut d'un sedàs específic. Aquest tipus de pasta es troba també als països del voltant, però és a Eslovàquia on s'acompanya de brinza, un formatge fresc d'ovella molt popular al país on es produeix des de l'edat mitjana. Un cop a taula, el plat es pren amb llet o amb una beguda feta a base de iogurt.